parlant de Beartist, una pel·lícula molt bé, ja ho sabeu, Mag i Negre i tal, vosaltres dos, sí, heu sigut, a part de que ara ell és director i tu ets actiu, però sou companys en un rodatge d'una pel·lícula que sí, també és muda. Blanc i negre i en muda. Sí. I que estava concebuda, pensada i preparada molt abans de que The Artist sortís al món. He de dir, és una pel·lícula d'un director espanyol, Pablo Berger, sí, que fa 8 o 9 anys que va començar a preparar-la, molt abans que els The Artist hi pensessin, en blanc i negre, rodada, muda, on ella fa la madrastra de Blancanieves. I que és una para versió... niños, lo pueden ver los ah, sí? niños. Sí, una versió sí, sí, molt particular de Blancanieves, col·locada a l'Espanya de Pandereta de los años 20, el tópico, tópico, tópico espanyol. Jo estic segur, Maribel, no sé si estamos de acuerdo, estoy absolutamente seguro, que quan s'estrena la pel·lícula ningú se'n recordarà de Artist. Caram. No, però... Anaves contra la paret, ara, el director aquest, perquè... Bueno, no, el director aquest, el principio estava com a fort. Però clar, que pot ser res, però ara... S'ha acostumat a veure una pel·lícula muda, en i ara dius... I ha tenido tanto éxito, y ha sido tan estupenda, a todo el mundo le ha gustado, que creo que puede ser un trampolín para nuestra peli. ¿Y tú de qué fas, María? Bueno, un personatge que no està en el conte original, que és l'explotador, el representante, perquè la Blancanieves de la pel·lícula Blancanieves és una mujer torero. Ah. Y los siete nanitos son los siete nanitos toreros tan tradicionales de un moment determinat d'Espanya. Y yo soy el agente que explota toda esta situación. El malo, malo, el malo, malo de la película. Somos los dos malos, malos. Somos los dos malos de la película. He de dir una cosa, la pel·lícula que s'estrenarà d'aquí uns quants mesos, suposo, vol tenir i tindrà una explotació molt especial, vol fer arribar el fenomen del cine mut fins al final de tot, i la pel·lícula es projectarà en molts cinemes, amb orquestra en directe, fent la banda sonora en directe amb una orquestra sinfònica, etcètera, etcètera, que és d'alguna manera com s'ha fet ja amb altres. Segur que quan això arribi un moment en tornarem. Así que ya sabéis, todos tenéis que ir a ver El tipo de la tumba del lado y Blancanieves cuando se estrena. Esto es así, ¿no? Primero una cosa y luego la otra.